Com que et trobaràs amb molts hàndicaps de so que no estan previstos, que sí que porten un tempo però porten el seu, no t'encaixaran en els teus moviments, no? Llavors, potser, dic jo, una bateria més etèria, més com a com les tones. Jo crec que la pel·lícula seria eixamplar al màxim possible aquestes parts. Seria una opció. Val. També hi ha una altra possibilitat, que és que toqui alguna més, allargui una miqueta més el temps de tocar, o que en un moment determinat pugui tocar algú encara que no estigui en la fase escollida per tocar. I així podràs acabar-lo en crossfade amb el so que normalment sentia el so que no. Sí. No está prohibido, ¿eh? Vale. No hay nada prohibido. No. ¿No? Diguéssim que ja s'hi vol fer pas. Si ho veiéssim si per comptes de musicalment ho veiéssim com una pel·lícula, que ho puc mirar jo com una pel·lícula, és un bateria que es troba amb un orgànic. Ha de tocar enmig d'uns sons i que alguns li van bé i altres no li van tan bé. I potser el que li va més bé és el que ell de seguida s'incorpora en un ritme. Però llavors hi ha altres sons que no encaixen, potser. I tu pots mirar d'encaixar-los o barallar-los. En un moment determinat fa coses que potser no estan al ritme i guanya a la peça. O sigui, tu domines la peça. Sí, però m'haig de dominar jo. Bueno, autodominar. Sí, aquí és on rau la força del que podries expressar. més que si va a temps o no. Perfecte. Ara diré dues frases. Digue'm. Escú. Sí, potser encara I ara, m'empenyo més. I ara té força. Patapam! Li foto les baquetes al damunt i canvio de baquetes. Me'n vaig amb una altra història, però realment convençut de lo que estic fent. Clar, aquesta és la força. Agafem força, perquè me cago en l'hòstia tota. Tota, la deixaré allà tota. Sí. Avui pensa que dormiràs superpla. M'és igual, si dormireu o no, ja no ho sé, tu, però és ara que no vull dormir. És ara que no vull dormir. És ara quan haig d'anar... Però ara mateix... Vale, té uns moments sublims, Sí. Està molt bé, Armand, el concepte de les baquetes, no? Els patrots... Sí. Clar, és una miqueta això, buscar tot el que pugui tenir xispa, no? Diferents colors, diferents textures... És bo.
aprofitable, Sí. Saps? O sigui, molt bé, no? El segon no m'agrada. Jo ja sé que era aquí, vosaltres dos era allà davant. No.